Manel Pinheiro, periodista, actor, guionista, professor, com es defineix vostè a si mateix avui en dia en el moment de la seva carrera? Ara mateix soc professor de secundària, d'alumne d'ESO, i bueno, em considero una persona molt inquieta, perquè sempre m'agrada fer coses noves i, com tu dius, he fet de periodista, de guionista, d'actor, ara de professor. Aleshores sempre intento que allò que faig em mantingui aquella espurna que necessitem per sentir-nos vius i disfrutar amb el que fem, no? I bueno, llavors, no sé, et diria un personatge camaleònic, potser, com el Boris, no? Que toca una mica moltes tecles. Doncs a mi m'agrada, això, sempre una mica del meu àmbit, de coses que jo crec que puc fer bé. Doncs evidentment no ho faria de metge perquè no suporto la sang, no? Però tot allò que més o menys em crida l'atenció, doncs intento sucar una miqueta. Com arriba aquest projecte a les seves mans i com s'hi tira de cap, en aquest cas, a fer una interpretació davant de la càmera des del punt de vista actoral, cosa que ja potser havia fet anteriorment, però també en format documental? Què és el que l'atreu d'aquest projecte? El personatge. Bàsicament, quan m'ha explicat la història, primer em diuen els titulars, no?, del personatge, doncs que era un tio molt sobrevivent de la vida, no?, que era un estafador, un jugador, ànsies de poder, no?, i jo pensava, bueno, a veure, tot això, anem a veure que sigui veritat, no?, que clar, t'arriba això, que de persones que no coneixes, no?, i dius, hòstia, a veure, aquest personatge, i comences allò a gratar, a treure informació, i veus que sí, que realment era el personatge que t'havien descrit, no? I llavors, clar, vaig dir, hòstia, m'interessa molt, no?, aquest personatge que toca tantes tecles de la vida i és tan divers i tan complex. I sí, o sigui, va ser, doncs això, proposar-m'ho, jo veure una mica si veia capaç i amb ganes de fer-lo, òbviament vaig dir que sí. I a partir d'aquí, doncs clar, és una interpretació diferent perquè no hi ha text, és una veu en off, és una pel·li documental, i aleshores doncs, aquelles coses que no pots dir amb veu, no?, amb paraules, doncs has d'intentar dir-les amb el llenguatge corporal, no?, o amb expressions facials, no? El rodatge m'imagino que no va ser en tots els llocs rocambolescos on va posar els peus en Boris I. No, perquè si no haguéssim hagut de viatjar molt, cosa que a mi m'hagués encantat, però sí, o sigui, clar, és que és tan complex el personatge i tan divers i es va moure per moltes parts del món que era impossible fer-ho, no?, lògicament amb el pressupost que teníem. I amb això, doncs, bueno, vam jugar entre Andorra, una mica Catalunya, la Seu d'Urgell, la costa, no?, per Barcelona també, a Sitges, i bueno, vam trobar espais que més o menys podien recrear aquesta atmosfera i aquests llocs on ell es va moure, no? Pensa que en Boris també d'alguna manera era una mica un actor? Segur, o sigui, totalment. O sigui, quan amb el Jorge, amb el director, parlàvem, no, dius, hòstia, aquest personatge, si fos un personatge d'ara, del segle XXI, jo crec que seria una mica un rotllo Pequeño Nicolás, saps? O sigui, un personatge així que es guanya la confiança de gent que aconsegueix enganyar, no?, i s'introdueix en cercles que en principi haurien de ser inabastables per ell, doncs ell s'hi cola, no? I jo crec que ell sí, o sigui, ell crec que era un gran actor, perquè si no, tots els impostors són grans actors, no?, perquè si no hauria enredat a tanta gent com va enredar. El que va fer el Jorge va ser, doncs, bueno, ell és un gran, molt obsessiu amb el tema aquest de documentació, no?, i jo crec que ell va agafar allò que realment podia demostrar que realment va succeir, no? Una de les feines que més els ha costat és precisament aquesta, la de destriar informació o de la que es té i que és atractiva i és vàlida, doncs seleccionar, no?, fer una mica de selecció, perquè si no se t'anava cap a un reportatge infinita, no? Clar, aquest és un dels grans també problemes que existeix en el personatge, que és que malgrat ser un personatge que li agradaven els focus, que li agradava la rellevància pública, el reconeixement públic, no hi ha imatges, no ha aparegut cap imatge en vídeo d'ell, i aleshores, clar, no sabem com es movia, com era el seu, no?, la seva manera de presentar-se visualment, no?, només tenim fotografies. I aleshores, clar, aquí he hagut de tirar una mica, doncs, bueno, d'intuïció o de pensar com podria moure's ell, un personatge, doncs, bueno, clar, si ell enredava molt a dones, no?, doncs, bueno,
jo intentava això, ser una mica seductor. Et preocupa que la gent el tingui més identificat amb l'humor i aquí, en canvi, en aquest cas, el personatge o l'actuació no és humorística? Li preocupa aquest estigma? No, perquè sí que hi ha alguna escena que em poso una barretina i em disfresso d'una manera molt estranya, no? Perquè ell això ho va fer, no? I bueno, pot ser que caigui una mica en la paròdia, però és que realment tots aquests personatges sempre tenen un punt de paròdia, no? Jo des del moment en què ells van acceptar i van passar el filtre de contractar-me a mi sabent que jo tenia darrere un personatge molt potent amb el meu feedback com a actor, no? Que era l'Homo APM, vaig dir, bueno, si a ells no els importa que el Boris l'interpreti l'ex-Homo APM, jo menys, no? En aquest sentit no, i a més jo crec que això juga a favor, perquè sí que té un punt friki, no, el personatge. Ja que l'has mencionat, trobes a faltar l'Homo APM a la teva vida? No me l'he tret de sobre, o sigui, ja sé que és una cosa que anirà amb mi per sempre, no? I, no sé, podria fer Gladiator 3 i seguiria sent l'Homo APM, no? Vull dir que, no, però jo superagraït, perquè és un personatge que a nivell interpretatiu, a nivell de reconeixement m'ho ha donat tot, no? I superagraït i supercontent d'haver-lo fet. I sorpresa a la vegada, no? Perquè ara ja fa 9 anys que no ho faig i la gent encara me'l recorda, no? Hòstia, l'Homo APM i tal, i bueno, la gent s'interessa per tu encara i et recorda i et dona les gràcies, no? D'haver-los fet riure i bueno, és sorprenent que tants anys després doncs, la gent encara recordi amb tanta estima el personatge, no? Primer que el recordi i després amb carinyo, no? I quines frases et demanen? Perquè estic segur que moltes frases, va, digues aquella, digues l'altra. Això ja, sobretot a l'època, passava moltíssim, no? Ara, bueno, com que estic molt vinculat a l'àmbit de l'educació ara, doncs molts companys profes em diuen ostres, i això, quina frase no li fotries tu a la teva classe, no? O els hi deixes en alguna frase a la teva classe i dic, bueno, tio, o sigui, o molt encoberta perquè no puguin dir que me n'estic enfotent, no? Però bueno, si és que realment les frases de l'APM tenen una utilitat a cada situació de la vida i se'n poden dir moltes. O sigui, no sé, a nivell del Boris, per exemple, podríem dir mira si és bona persona, no? És un home però això, en plan irònic, no? Però... I per què el canvi a l'educació? Doncs mira, perquè com abans he dit, havia sigut periodista, havia sigut guionista, havia sigut actor i tota la meva vida havia treballat als mitjans, no? I, no sé, va haver un punt que ja l'APM portava 14 anys com a guionista i com a actor i no em veia fent, o sigui, passar de projecte en projecte o de programa de tele en programa de tele, no? Estar 3 mesos aquí, 3 mesos allà. Em venia una mica fer una cosa diferent, pensar una cosa, o sigui, pensar a nivell laboral diferent, amb els companys, a nivell de metodologia, de treball, i em venia de gust una mica això, allunyar-me una mica dels mitjans, fer una cosa diferent, i va coincidir doncs, això, amb l'època de la pandèmia, que estàvem treballant des de casa també, i bueno, doncs mira, vaig com fer un planning de vida, em vaig treure el màster per fer profe i mira, ho vaig provar i ara ja porto 3 anys i mig. I de moment bé, perquè també faig d'actor, o sigui, és que plantar-te davant de 25 individus que explicar-los coses també doncs, estàs actuant, perquè no és el mateix fer una classe amb un grup que són molt receptius que fer-la amb un altre que són doncs, molt problemàtics o no? Llavors has d'anar interpretant papers a cada classe i em sento una mica com si estigués al teatre també, no? Amb un públic que no vol estar allà, però bueno, o sigui, és això, és fer una mica d'actor i bueno, i també doncs, preparant cosetes, estic preparant un monòleg sobre aquest pas, aquest canvi de la tele a la docència i si tot va bé, doncs espero fer-ho durant aquesta temporada. Encara no tinc decidit el nom, estic entre 2 noms, perquè no sé encara quin nom, o sigui, d'aquestes 2 frases o d'aquestes 2 titulars, diguéssim, però sí, és una mica la meva experiència com a profe i les diferències que trobo d'un món a l'altre i com veig el món de la docència i
i sempre amb guinyos a l'APM, perquè clar, la gent encara doncs això, no? em vincula molt amb el programa. Per tant, mirant el futur, es veu combinant la docència amb algun altre bolo, sigui teatre, sigui cine, sigui tele? Sí, o sigui, a veure, clar, jo porto a la sang el tema aquest de la comunicació, del tema de la faràndula, no? Llavors, sí que és cert que a mi el tema de l'educació m'agrada i m'omple, no? Però sí que és veritat que trobo falta una miqueta, doncs això, sortir en un escenari on el públic sí que vulgui veure't i llavors, com que crec que tinc coses a explicar, doncs, bueno, em ve de gust fer-ho, amb sentit de l'humor, amb surrealisme i bueno, una mica amb el segell aquest que et deia d'anar colant alguna frase de l'APM. No? Quines anècdotes o moments surrealistes va viure com a APM que no podrà oblidar mai? Bueno, com a APM em vaig viure molts. Bueno, no sé, infinitat. Mira, una vegada, doncs això, estàvem fent... era un APM específic de vidents, llavors jo imitava vidents, i estàvem doncs això, en una taula com ara estem tu i jo, i llavors la producció deia hi ha un vident aquí que li tira les cartes gratis o li llegirà el futur gratis, i bueno, llavors s'asseia la persona, el gravàvem d'Estrangis, que això després havien de signar un consentiment, els havíem d'explicar que els havíem gravat, no? Però bueno, i llavors bueno, jo doncs, feia els talls del Sandro Rey, tots aquests vidents que surten a la tele, y quan vam acabar, un em va dir, ¿me puedes dar tu número de teléfono? Que me gustaría que seguir... Dic, bueno, es que t'han explicado que es broma, ¿no? Que yo soy un actor, que no... Ya, pero es que lo que me has dicho es verdad y necesito que me sigas explicando cosas. Digo, ya, pero es que no, o sea, no es lo mío, yo no soy vidente, o sea, es un juego, es una broma que te hemos hecho y tal. I bueno, el tio va insistir perquè li donés el meu telèfon i, bueno, clar, no li vaig donar, però pensava, hòstia, que fàcil que és enredar la gent, no? I no m'estranya que hi hagi tantes estafes d'aquestes perquè fins i tot dient-li que era una broma, que l'havíem enganyat, doncs el tio volia que el seguís enganyant, no? I si jo ara fos un tarat i digués, vale, vengo a tu casa, però són 500 euros, igual el tio me'ls paga, no? Que va ser un moment surrealista, però bueno, és que moltíssims de surrealistes, molts. Sí, un altre també que el vam gravar d'Estrangis, d'amagat, bueno, com tots, i quan li vam explicar el tio va dir, d'acord, m'agrada molt l'humor, però no us puc donar l'autorització perquè m'heu gravat amb la dona equivocada. Veus, clar, contra això no pots lluitar, no passa res, xaval, tranquil, no sortiràs a la tele, continua amb la teva vida o amb la teva doble vida, no?